com que pressuposem que tots els grups hi han llegit les mocions i les tenen fresques, no entraré en detall de la pròpia moció, bàsicament també perquè els acords són molt senzills, i ens explicarem per què pensem que aquest consistori hauria de donar-li suport al pacte social contra la corrupció. Des de la CUP Procés Constituent, aquesta moció la presentem com a seguiment del fil conductor d'un dels nostres pilars, que és la transparència i la radicalitat democràtica. Des de la CUP Procés Constituent entenem la corrupció endèmica com un dels pitjors llastres als quals ens enfrontem com a societat i també, per què no dir-ho, com a càrrecs electes en aquest sistema de democràcia representativa. Per què parlem de mal endèmic? Perquè no només afecta els fonaments de la democràcia o de les regles del joc, com vulgueu dir-li, sinó perquè la corrupció, tant il·legal com il·legal com legal, ha estat el mateix sistema. Un model de gestió política econòmica de les elits del país que avui ha entrat en crisi, fallida, deslegitimació i final de cicle. El pacte al qual avui proposem sota signar contempla mesures tan de sentit comú com: si tenim un problema amb el finançament il·legal, doncs revisem el finançament dels partits, d'alguns partits. Posem mecanismes de control ciutadà perquè hem vist el fracàs dels altres mecanismes de control. I sobretot perseguim la impunitat, que la impunitat ha sigut, després de la corrupció, el pitjor mal endèmic d'aquest país i del país del costat. Les xifres ho diuen: 605 imputats per corrupció als països catalans, 16.000 milions d'euros estimació en frau fiscal català, 40.000 milions d'euros el cost aproximat de la corrupció de l'Estat i la impunitat que l'ha acompanyat. Per tot això, proposem que el ple de Sant Cugat doni suport sense vacil·lar al pacte social contra la corrupció i, en aquest cas, a totes les iniciatives que ajudin a fer més forta, més ferma, més transparent i més legítima aquesta democràcia. Malgrat sabem que hi ha una llei de transparència que està a punt d'entrar en vigor, pensem que la llei és absolutament necessària, però no suficient, i cal anar més enllà, cal un pacte social. Per tant, tots els pactes que vinguin a reblar aquest compromís polític i social faran més fort el nostre compromís. Algunes de les qüestions que entren en aquest pacte són millorar els mecanismes de control, són qüestions de molt de sentit comú, obligar les administracions públiques i els seus càrrecs a acollir-se a un règim de transparència, millorar la funció dels partits i els càrrecs electes, millorar la gestió pública. És a dir, és difícil votar contra aquest pacte social contra la corrupció. Per tant, jo els emplaço a totes les forces polítiques d'aquest consistori que li donin avui suport i que dia a dia li donin sentit. Gràcies.